Moltes gràcies, un plaer estar aquí, un honor. Simona, que sempre ens lia per alguns tinglados petits i grans. I també agrair a tothom perquè, com he dit abans, crec que la urgència i després de l'escenari que ens han pintat especialment a la primera taula, no, de sobretot de desigualtat en termes de qui té capacitats, no, de competir, qui té capacitats de desplegar infraestructura tecnològica a la societat digital i sobretot de control democràtic d'aquestes infraestructures, pues, que és el moment més urgent que mai precisament de comentar, de no només començar a plantejar preguntes, sinó fer com aquesta iniciativa de començar a plantejar coses concretes, no? Solucions i com precisament combatre i plantejar models alternatius, no? Perquè al final la societat digital en aquest sentit és absoluta. Jo volia fer tres apunts. El primer és situar el context, no? Ho ha explicat molt bé el Geo, el Florent, l'Andrea. Quan parlem d'internet i parlem de lo digital, no estem parlant només d'un núvol, no estem parlant només de dades, sinó estem parlant de materialitat, estem parlant d'infraestructures, estem parlant de cables, estem parlant de servidors, de màquines que tenen propietaris i que, com heu vist abans, tenen nom i cognoms. Per desgràcia, tenen molts pocs noms i cognoms, que són empreses que estan centralitzant tot el poder tecnològic i tot el poder, diem, de l'economia global, perquè no només són les empreses que controlen el mercat tecnològic, sinó ara mateix, pues, també són les empreses segurament més poderoses de tot el món, no? En termes així simplistes, però són reals. Si mirem qui està cotitzant més a les borses, pues, les tecnològiques estan al capdavant, no? I a més és important també destacar l'element de les infraestructures, perquè de vegades quan parlem de lo digital sembla que parlem de coses etèries, però també amb la situació d'emergència climàtica els servidors, les màquines, les infraestructures també contaminen, també emeten, la producció de materials tecnològic està generant dependències de materials que cada cop són més escassos, per tant la crisi tecnològica també té a veure amb la crisi climàtica. La Simona ha dit que parlarem també de mà en positiu i jo sí que és veritat que de vegades costa molt posar-se optimista amb l'escenari, perquè si mirem la capa del software, no, la capa de les dades, la capa que sostén a sobre de lo material, pues, l'escenari està una mica millor, però està bastant fotut també, no? Les grans, precisament les grans tecnològiques són les que sostenen les grans xarxes socials que utilitzem tots i que estan desplegades a les nostres butxaques, en els nostres dispositius, i que una mica el que es diu és que s'estan fent sense cap tipus de control democràtic, s'estan dissenyant una mica a imatge i semejança d'una petita part del món, que ara mateix és Silicon Valley i segurament a Shenzhen, no? A Xina, que també és un dels altres focus on s'està dissenyant la tecnologia. Es dissenya només amb una mirada que es diu maximitzar el benefici. Com podem maximitzar el benefici? Maximitzant l'atenció. Com et tinc el màxim de temps enganxat a l'aplicació perquè generis dades, generis interacció amb els altres i això em doni molt valor i em doni molts diners, no? Realment en termes democràtics és molt preocupant, no? I tot i així, sota la pregunta, i és el que ens fem amb aquest projecte, de quin ha de ser o com ha de ser no només el control democràtic d'aquestes infraestructures, sinó com podem desenvolupar infraestructures digitals democràtiques pròpies, que siguin sobiranes, que siguin lliures, que estiguin al servei del conjunt de la ciutadania, també m'agradaria llançar una llança a favor d'imaginar futurs possibles que no siguin només pensant en el col·lapse, només pensant en el final de la societat, en la individualització, en la guerra, en la destrucció del planeta, sinó precisament imaginant futurs que posin al centre la vida, la cooperació, la capacitat de construir pues això, no? Altres tecnologies al servei de la gent, altres infraestructures, altres serveis, altres futurs possibles que també siguin una mica més il·lusionants, no?
aterrem en el món de l'educació. El món de l'educació no està exempta d'aquesta transformació digital i ho estem veient i ho veurem durant aquests tres dies. I sempre ens movem com entre dos pols. No? Hi ha com el pol catastrofista, no? De les tecnologies són el mal, tenim tots els problemes d'addicció, les controles multinacionals, etc. I després tenim aquest tecnooptimisme naïf, no? De no, i posem una app aquí i ens solucionarà tots els problemes que tenim a les aules, no? Amb la complexitat, amb la diversitat, amb l'atenció, etc. Per desgràcia, tot i les posicions oposades, sempre estem surfejant allà al mig, normalment amb pocs recursos, amb poques eines, amb pocs coneixements, i els riscos són alts. No? Els riscos grossos els hem vist, el risc de la privatització de les infraestructures, que és una forma encoberta de privatització de l'educació pública, clarament, però també estem veient els riscos en termes de, pues, de què està passant amb els, amb els continguts que circulen per les xarxes, amb els usos que s'estan donant a les plataformes. També tenim moltes potències i amb aquest horitzó, diguem, també de la sobirania tecnològica i de tenir la capacitat de control sobre el que està passant en les esferes digitals, la internet i les xarxes digitals han sigut sempre una font d'inspiració per molta gent que venim, pues, de l'activisme a les xarxes, del hacktivisme, no? Perquè precisament internet, com ha explicat la Simona, es funda en principis que tenen a veure amb principis radicalment democràtics, que tenen a veure amb compartir el coneixement, amb la col·laboració entre iguals, que tenen a veure precisament també amb com generem infraestructures compartides, que tenen a veure amb com es pot descentralitzar el poder, etc. I educativament també és un actiu, o sigui, entendre la xarxa i internet i les tecnologies des de la seva dimensió, des de la cooperació, però també tècnica, no? El pensament lògic, el pensament computacional, les noves formes de col·laboració, el coneixement obert, és una finestra també, una sèrie de principis i de pràctiques que realment han de ser un recurs per transformar l'educació del futur. Què és el digital i democràtic? Digital i democràtic, no farem molt spoiler perquè teniu realment tres dies per descobrir-lo, i realment la Simona ens ha explicat també com hem fet possible aquesta col·laboració, en aquest cas amb l'Ajuntament de Barcelona. Però la primera cosa que volia dir sobre el digital i democràtic, que ja s'ha dit abans, però que és una idea que radicalment hem de defensar, que és un projecte que surt de les famílies, que surt de les famílies preocupades, no?, per aquest tema de què està passant amb les dades dels seus infants, de la FAQ, d'Xnet i de la societat civil organitzada que aixeca la mà i diu això és intolerable, tenim uns riscos, no sabem què està passant, no tenim alternatives, i ho dic perquè és fonamental reconèixer d'on venen les coses, i sense aquest, diguem, conflicte és molt difícil que emergeixin les coses i que després puguin escalar. Per tant, la primera idea és que el digital i democràtic és un procés que neix de baix, amb pressió cap a les institucions i amb una voluntat, òbviament, de que escali i que s'extengui. La segona idea, que és fonamental, i també és fonamental quan es fa codi des de les administracions públiques, que és un projecte de software lliure que aprofita, reutilitza i desenvolupa eines lliures, amb llicències lliures, que vol dir que tothom pot veure, tothom pot auditar, tothom pot copiar, tothom pot modificar, tothom pot distribuir, i que és així com s'hauria de fer tot el software que surt des de l'administració pública. Així és com s'hauria de fer tot el software. I no s'està fent, no s'està fent. S'està tirant, òbviament, per les solucions privatives que ofereix el mercat, simplement perquè és així. I no és una qüestió d'alternatives, perquè òbviament d'alternatives sempre n'hi ha, és una qüestió d'inèrcia. És que la tristesa és que molts cops no hi ha ni... O sigui, és una qüestió d'inèrcia política. Molts cops sí que hi ha voluntat, òbviament, de seguir alimentant les grans tecnològiques i les grans operadores, però per desgràcia costa molt precisament fer aquesta inversió. Per tant, el DD, el Digital i Democràtic, és un projecte de software lliure que busca precisament que tothom pugui utilitzar aquest codi.
La tercera idea és que el digital i democràtic és un projecte que vol ser 100% garantista amb els drets digitals de totes les persones que utilitzen aquestes eines i especialment amb les persones més vulnerables, que són els infants i especialment amb menors d'edat. No volem que perfilin els alumnes, els estudiants, no volem que generin perfilats de dades per després espiar-los, per després vendre'ls i publicitat a mida o per després vés a saber fer quin tipus de prediccions que es podran fer d'aquí molt poc temps amb temes de, doncs, de gran processat de dades, sistemes de computació accelerats, predicció, etc. Per tant, necessitem sistemes ultragarantistes i auditables que ens garantitzin que aquelles eines seran única i exclusivament per les finalitats que estan dissenyades, que són per facilitar els entorns educatius i d'aprenentatge digitals. La quarta idea, i per mi és molt potent, és la idea aquesta de sobirania tecnològica, autonomia tecnològica, que és la capacitat precisament de construir les nostres pròpies eines. Per què hem d'anar a buscar a Google o Microsoft si tenim solucions que no només ja existeixen i són solvents, sinó que a sobre podem millorar contínuament, podem adaptar les nostres necessitats, podem construir-les partint precisament del que necessitem. Qui millor coneix de les necessitats dels propis docents, dels centres, dels estudiants que les pròpies comunitats educatives? Doncs portem allà aquesta, anem a acostar precisament aquestes necessitats i tornar a recuperar la connexió amb la tecnologia, perquè al final la tecnologia ens permet transformar-la i ens permet adaptar-la a les nostres necessitats. El que passa és que ens l'han enllunyat, no sabem com estan fets els sistemes operatius, els mercats d'aplicacions dels mòbils ens allunyen d'aquesta relació amb la tecnologia i nosaltres hem de recuperar aquesta relació amb la tecnologia perquè tenim les eines, els coneixements i les capacitats per poder fer-ho, per poder desenvolupar tecnologia que respongui a les nostres necessitats i que no sigui el CEO de torn d'una empresa que està a l'altra punta del món que decideixi quina serà la nostra necessitat. I per últim, el DD és una oportunitat pedagògica, sense cap mena de dubte, perquè no només ha de ser un instrument per facilitar les formes d'ensenyar i les formes d'aprendre, sinó ha de ser un instrument per poder baixar en els centres educatius, a les famílies, als equips de mestres i a les escoles totes aquestes problemàtiques, perquè el DD ens ha de permetre parlar als centres de sobirania tecnològica, de drets digitals i democràtics i de tots els reptes que tenim davant de la societat digital. És un exemple precisament el DD de com podem fer tecnologia d'una altra manera, garantint drets i sobretot estant al costat de la gent. Per tant, i només per acabar, això, que s'obre un camí que esperem que sigui llarg. Heu vist que, diguem, la carrera en aquest sentit està sent super desigual, però en aquest sentit, i des de l'Ajuntament de Barcelona hem estat intentant precisament buscar recursos per impulsar, tot i que no és competència directa nostra, però intentant buscar recursos per empènyer aquest pilot, per demostrar que és possible treballar amb eines lliures, reutilitzar eines lliures, integrar eines lliures per posar-les a la disposició dels centres en funció de les seves necessitats i volem seguir-ho fent i volem no només això, sinó aterrissar models factibles de què es pot fer tecnologia d'una altra manera. Sabem que hi ha molta feina per fer, sabem que les administracions públiques en aquest sentit estan molt per enrere del que haurien d'estar fent, però estem intentant obrir escletxes per començar a demostrar que es pot caminar aquest camí. I res, moltes gràcies.